La Conselleria de Medi Ambient obre un expedient contra un camp de golf de Mallorca que havia fet un sondatge per extreure aigua de manera il·legal. El pou clausurat fa 180 metres de profunditat i té una capacitat de 720 metres cúbics al dia, suficient per abastir d'aigua una població de prop de 5.000 habitants. El camp de golf es podria enfrontar a una pena d'entre 10.000 i 1 milió d'euros. Davant la situació de sequera, el govern ha iniciat una campanya de control als grans consumidors d'aigua.